L'Institut Català de Finances ha tancat un any en què ha crescut gràcies a l'aposta per la sostenibilitat i el sector primari. Prop de 1.700 empreses s'han beneficiat dels serveis de l'entitat. El 98% eren persones emprenedores i pimes. Les dades demostren el suport de l'ICF a iniciatives que impulsen la competitivitat, la transició verda i l'habitatge social a Catalunya. I és que un de cada 2 euros atorgats en forma de préstecs i avals s'ha destinat a projectes amb criteris ambientals, socials i de governança. L'ICF també ha volgut acompanyar els agricultors i ramaders de Catalunya en un moment al qual es veuen greument afectats per l'increment de preus i la pitjor sequera des que tenim registres. Per això, l'entitat tanca l'any amb 77 milions d'euros destinats a finançar el sector primari. El 2023, l'ICF ha incrementat la seva nova activitat fins als 641 milions d'euros, duent a terme un important esforç per arribar al conjunt del territori. Així, un any més, l'ICF consolida el seu paper com a banca pública al servei dels objectius estratègics de Catalunya per impulsar la reindustrialització, la transició verda, les polítiques socials, el creixement econòmic i la competitivitat de les nostres empreses. ICF, la banca pública de promoció de Catalunya.